Tu! Quan et vas adonar que eres hetero? No ho sé. Ja, jo tampoc. I com s'ho van prendre els teus pares? Uf, segur que va ser difícil. I per què creus que ets hetero? No ho sé. Creus que això et passarà? Sí, potser és una etapa. Et sembla normal que t'ho preguntis si ets hetero? Probablement no, però les persones que no ho són segurament s'han trobat amb moltes d'aquestes frases al seu dia a dia. No hem de permetre que això es normalitzi. Què és per tu la sexualitat? Coitocentrisme? No. Penetració? Em sembla que no. Dominació i submissió? Contacte només físic? Relacions cis-heterosexuals? Amor? Potser sí, o potser no. Exclusivitat? No m'agrada l'exclusivitat. Ja. I després de diversex? Diversex. Ah, ja ho sé. Altres pràctiques sexuals? Clar, com per exemple petons, carícies, paraules, abraçades. Diversitat? Clar, poliamor, alliberació sexual. Atracció, clar, desig. Clar que sí, és fonamental. Però també respecte, sobretot, és molt important. La igualtat, l'empoderament. Autoplaer. Hem de tenir en compte el consentiment. I el plaer compartit, clar. Les emocions. Què et sembla la confiança? I tu què? Et trauràs les cadenes?